En xarxa, amb Jordi Pratsavalls. Hola, què tal? Com estem? Benvinguts al Palafolls en xarxa. Avui ja, a la mateixa portada, deixeu-me comentar-vos que tenim una entrevista ben interessant. Parlarem del projecte Escoles Tàndem, un projecte que ens venen a mostrar la gent del CEAP, del Centre d'Estudis Avançats de Blanes, concretament la Gemma Agell. Per donar-vos 4 pistes, dir-vos que és un projecte que es treballa a 3 anys amb els centres educatius de Blanes, concretament amb el Centre Escolar Mossèn Joan Batlle de la població veïna, de la qual avui també ens acompanyen la directora i la cap d'estudis, la Marga Calderón i la Lídia Pastor. Avui amb elles volem destacar què és aquest projecte d'Escoles Tàndem i amb què afavoreix els alumnes precisament d'aquesta escola, de l'Escola Mossèn Joan Batlle. Ja ho hem avançat moltes vegades que en motiu de la Setmana de la Ciència, aquests últims dies estem coneguent més de prop els diferents projectes que es fan des del Centre d'Estudis Avançats de Blanes. I la veritat és que avui és una xerrada que ens interessa molt, perquè és un projecte que involucra també les escoles, els alumnes i amb gran envergadura, i ara us comentarem per què. Parlem del projecte amb Escoles Tàndem, així es titula aquest projecte, i precisament des del CEAP avui ens visita la Gemma Agell. Gemma, molt bona tarda, benvinguda. Hola, bona tarda. I amb l'escola que ara mateix s'està treballant, que és l'Escola Mossèn Joan Batlle, tenim a 2 de les seves professores, la Marga Calderón. Marga, molt bona tarda, benvinguda. Bona tarda. I també tenim a la Lídia Pastor. Lídia, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Si et sembla, ens situem una miqueta. Gemma, parla'ns d'aquest projecte Tàndem i en què consisteix, per situar-nos, per tenir un punt d'inici. Sí, bé, Tàndem és un projecte, Escoles Tàndem, que impulsa la Fundació Catalunya a la Pedrera i que durant 3 anys el que fa és vincular una escola amb un centre de referència d'algun tipus de temàtica. En el nostre cas, el treball que es fa amb l'Escola Mossèn Joan Batlle és al voltant de les ciències. I el titulem Ciències de la vida a l'aigua perquè la nostra especialitat justament és l'ecologia aquàtica. Sí, d'alguna manera és un projecte, podem formar temps, si no m'equivoco, que dura uns 3 anys, no? Esteu encara amb aquest procés amb l'Escola Mossèn Joan Batlle. Sí, el projecte dura 3 anys. Durant el primer any ha sigut molt de coneixença mútua, de disseny, i en aquest segon any, tot i que sense deixar de banda que ja ens vam tirar bastant a la piscina, i durant el primer any ja vam estar fent treballs amb els alumnes. Cada any inclou formació per als mestres, perquè el que es pretén amb el projecte no és tan sols reforçar l'escola amb la ciència, sinó també fer una transformació que aquest vincle provoqui una transformació metodològica també, no? En les maneres de treballar, que això després t'ho pot explicar millor elles, sí, no? De les metodologies de treball a l'aula i de treballar de manera més vivencial, treballar per projectes, no? El que s'està intentant és que això sigui la llavor perquè l'escola faci aquesta transformació i aquest canvi. Quan dèiem que el projecte era complex, ara aquí ens trobem precisament amb una de les capacitats precisament d'aquest projecte, perquè ho presentàvem cap als alumnes de les escoles, poder que serien de ben segur els més beneficiats perquè reben tots els coneixements. D'alguna manera, des del CEAP també treballeu, ara parlarem amb les professores, però treballeu també amb els professors, en aquest cas oferint informació. Per tant, aquí enriqueix, nodreix també els professors de la zona perquè ells a la vegada també puguin treballar amb els alumnes conjuntament amb vosaltres, no? Sí, en el cas concret del tàndem sí que és més complexa perquè justament el que es fa per aconseguir aquesta transformació és moltes hores de formació que a través de la Fundació és un dels requisits que demanen, i per això hem incorporat a l'equip de treball un pedagog que és el que fa aquest vincle entre el nostre llenguatge, no? I la nostra manera de fer i poder-ho traslladar en els mestres, no? Per tant, no és només un canvi, una formació, en quant a continguts, no? En reforçar la ciència, sinó també en provocar aquest canvi. A més,
no tan sols la formació amb els professors, ja han dit que també des del primer moment estem involucrant els alumnes, perquè hem treballat a partir de diferents sortides a la zona, hem intentat organitzar-les de manera que vagin a fer de científics, que facin les sortides d'una manera diferent, i a més, el que també volem és que això, dintre de l'entorn social de l'escola, en quant a AMPA, en quant a l'entorn en el barri, també tingui una repercussió. Per tant, agafa diferents branques. Ara que em deies això, la metodologia de projecte no inclou tan sols treball a l'aula, treball a la mateixa escola, al mateix centre, sinó crec que el que comentes és també sortir fora, no? Feu com una miqueta treball de camp, per entendre'ns. Sí. Això és una de les claus, no? De fet, el divendres passat vam tenir la primera d'enguany, que vam anar a visitar a fer treball de camp a la Riera d'Arbúcies amb els alumnes de tercer. Sí. I la idea és que això no siguin coses puntuals, aquestes sortides puntuals, sinó que l'escola vagi adoptant aquesta manera de treballar, de sortir de l'aula, de treballar fora de l'aula. Tenen, a més, unes instal·lacions fantàstiques per poder-ho fer. Estem en un poble, que és Blanes, que té molts llocs adients per treballar les ciències i la vida a l'aigua, no? El mar, la tordera, la desembocadura. Tot això són espais que utilitzem com a llocs d'aprenentatge. Parlo amb elles perquè lo interessant d'aquesta entrevista és que tenim aquí el treball de dues bandes. Hem convidat a la Gemma en nom del CEAP, però també tenim dues professores de l'Escola mossèn Joan Batlle. Sou professores de quin curs, noies? Bueno, en aquest cas, jo sóc la directora i també faig art en anglès des de segon fins a sisè de primària. I en el cas de la Marga? Jo sóc la cap d'estudis, però també sóc tutora de cinquè. Tutora de cinquè. Per tant, ens centrem en alumnes de cinquè. Abans m'has parlat també de tercer. Amb quins cursos estem parlant que es treballa des de la mateixa escola de mossèn Joan Batlle? Treballem des de P3 fins a 6è, tots els cursos. Per tant, està involucrada tota l'escola, No és una qüestió d'edats, sinó en aquest cas amb tot el projecte evolutiu. Ho hem tractat també, crec que aquest és el segon any que ja es tracta aquest projecte, que l'any passat vau poder-ho treballar també des de l'escola mossèn Joan Batlle. Lídia, per exemple, quina ha estat la vostra experiència com a professora i el que pots rebre dels alumnes que en aquest cas han participat d'aquest projecte en un any i escaig? Home, la nostra valoració és molt, molt positiva. Està suposant un canvi, un remoure tant mestres com alumnes, com famílies. No sé, jo crec que tothom s'hi ha involucrat molt i tenim moltes ganes de fer-ho. I els nens els veus amb aquella afició, investigar, de manipular, d'experimentar, els veus les cares, no? Aquelles d'il·lusió. I si és un aprenentatge que per ells significa, o sigui, que és significatiu, doncs tot això que hem guanyat. Per la teva experiència, Lídia, com a directora, en aquest cas, del centre, significa una altra manera totalment diferent de treballar i que poder surt de la normalitat. Parlo ja no tan sols d'alumnes, sinó també de la vostra manera de fer com a tutors, com a metodologia d'ensenyança, no?, a la mateixa escola. Sí, això potser és el que més costa, no?, perquè, clar, els mestres, sobretot els que ja portem uns quants anys ja treballant, t'acostumes a una manera de fer, i ara tot aquest canvi, totes aquestes noves metodologies, doncs és el que estem intentant remoure, no? Tota l'escola és un canvi, i que nosaltres volem que, un cop acabat els 3 anys, doncs aquest canvi hi sigui i continuï, i cada vegada anar a més. Un canvi que comença abans de que s'iniciés el projecte, m'explico, perquè fa un any i escaig, començàveu ja, a treballar amb els alumnes, però suposo que aquesta formació no sé si ve de més abans, d'aquell moment en què el CEAP es posa en contacte amb vosaltres, o no sé com va anar aquesta primera trobada, que va resultar després amb una relació ferma, però com va ser això, abans de començar a treballar amb els alumnes, la vostra experiència, Lídia? Clar, nosaltres, abans de la formació, diguéssim, la formació tàndem va començar el curs passat. Sí que és veritat que nosaltres feia un parell de cursos que ja estàvem una mica com neguitosos, com inquiets, que veiem que necessitàvem un canvi, necessitàvem una altra manera de fer, una altra manera d'ensenyar, no? Perquè veiem que els nens necessiten altres coses, els nens d'avui en dia, que potser els de fa 20 anys. I llavors ens va venir com anell al dit. Ens van proposar, el Departament d'Ensenyament ens va proposar a la nostra escola per formar tàndem amb el CEAP, i gràcies a la Fundació Catalunya La Pedrera, que és la que impulsa aquest projecte, doncs hem pogut fer tot això que estem fent, que sense aquest projecte quasi seria molt difícil o quasi impossible. Marga, voldria saber també la teva experiència. En aquest cas ens comentes que ets cap d'estudis també, que treballes amb diferents cursos. Suposo
que totalment d'acord amb el que comenta la Lídia, no? I tant que sí, estic d'acord. A més, podria parlar d'una experiència particular. Jo soc tutora, vaig ser tutora de 6è l'any passat, i amb els nostres alumnes, que tenim unes classes amb una diversitat molt gran, doncs aquestes noves metodologies creiem que ens ajuden a arribar a tots aquests nens que l'aprenentatge habitual de llibre, fitxa i sentats a l'aula no era el més adequat per ells, i descobrir que podem estudiar al medi o al riu La Tordera sortint, fent una excursió i fer experiències amb l'aigua, la sorra, els animals que hi ha allà, hem vist que els alumnes aprenen amb més ganes, estan més motivats. Gemma, ara estàvem escoltant-les, suposo que... ara et veiem un somriure, directament. Suposo que, com a mínim, satisfets de la feina feta fins ara, no? Sí. Feta fins ara. Sí, realment... bé, a nosaltres també la Fundació ens va venir a proposar participar en aquest projecte. Al CEAP sí que tenim experiència amb el món educatiu, però més aviat al voltant de nanos més grans, no? Venen nanos a fer treballs de recerca, també, evidentment, tot el tema de màsters, doctorats, però mai havíem fet un projecte en primària, i també per nosaltres va ser un repte, no? Però un repte molt engrescador, no? Perquè entrar al món de les ciències a la primària creiem que és una cosa que cal fer, no? I bé, bueno, va ser l'oportunitat, i ja et dic, sí, estem molt satisfets perquè veiem, ens hem trobat amb un claustre, com deia la Lídia, molt implicat. Això és veritat. Tots estan donant el callo. Des del primer moment tothom ha volgut, perquè ja et dic que el primer any estava pensat de disseny, de formació, però poc treball, no?, aplicat als alumnes de camp, però ja de seguida vam tirar-nos a la piscina, muntar sortides més científiques. També a les formacions això el que hem intentat fer és que siguin molt pràctiques, no? Hi ha una part d'explicar metodologia, però després ells saben que la poden aplicar a classe amb els temes que estiguin fent en aquell moment, i a la següent sessió de formació ho discutim, en parlem. Per tant, tot el que es va fent es va aplicant des del primer moment, i això, clar, és la manera com vas veient si funciona o no funciona, poder fer aquest feedback i contrastar-ho i millorar-ho, no? De fet, de l'any passat a aquest any... Per tant, és un projecte que s'ha anat modificant, no? I és una pregunta que us llenço a les tres. És a dir, segurament la previsió que hi havia des del primer any no és la mateixa a la qual hem arribat ara mateix, que de mica en mica, quan heu avançat, s'ha anat veient, doncs, poder el que et deies, no? Que s'ha de fer més treball de camp, que s'ha de treballar per un altre sentit, no sé, s'ha anat modificant. Us heu trobat en aquest cas que d'alguna manera ha vingut la Gemma, Lídia, i us ha dit, mira, escolta, que això que havíem pensat no, que ho farem d'una manera diferent, i que de mica en mica, al mateix centre, al CEAP, heu avançat junts? Sí, jo crec que és una feina conjunta, i per això tenim moltes reunions, i en parlem molt, i planifiquem, i evidentment, quan proves algun projecte o proves alguna activitat, llavors veus, no funciona. Per què no ha funcionat? Ho analitzem, mirem, doncs a la propera intentem canviar això, a veure si funciona més. Per exemple, la sortida de la que parlava la Gemma d'Arbúcies, que es va fer la setmana passada, sí. El curs passat també es va fer, i aquest any s'ha modificat i ha anat molt, molt, molt millor. Clar, tot s'ha d'anar polint i s'ha d'anar millorant, perquè, clar, no és fàcil. Quan comences i dius ja em sortirà tot bé la primera, tant de bo, no? Però jo crec que mica en mica. Es treballa des de P3 fins a 6è, em sembla, entenc que agafeu de la mateixa manera. Suposo que la resposta és no, però m'agradaria que em poséssiu exemples també de quina manera, Marga, es pot treballar amb uns alumnes de P3 el mateix tema que es pot treballar amb els de 6è de primària. Sí, la idea és treballar de la mateixa manera. La metodologia és per projectes. Normalment, en aquest curs hem triat uns projectes amb l'ajuda dels científics, que de fet ara estem a l'etapa de dissenyar aquest projecte. Els científics venen a la formació, es reuneixen amb els mestres de cada cicle i dissenyen quina és la millor manera de treballar i quins són els continguts que s'ha de treballar amb els nens. Aquestes reunions són molt profitoses perquè tenim la visió del científic i la visió del mestre. I arribem a un punt en comú, i amb aquest punt en comú és també la metodologia, que és la que aporta el pedagog, aquesta figura que uneix els científics amb els mestres. Treballa a 3 bandes, en aquest sentit. Sí, sí. I la manera de treballar per igual des d'infantil fins a 6è és els projectes. Els projectes és una metodologia on parteixes d'un interès del nen, d'un contingut que s'ha de treballar aquell curs, i a través d'investigacions arribes
a unes conclusions i a uns coneixements nous. I aquesta metodologia és aplicable des d'infantil fins a cicle superior. Per tant, en aquest cas, jo anava una miqueta equivocat, sí que es treballarà lògicament, perquè no és el mateix llenguatge que tens amb un nen de P3 que amb un de 6è, però en aquest cas l'objectiu sempre és en comú i s'arriba a poder al mateix lloc, d'una manera o altra, però l'objectiu al final hi és. Dèiem que és el segon any que des de l'escola mossèn Joan Batlle esteu treballant en aquest sentit. Com us imagineu el futur, noies? Lídia, Marga, podeu us quedar... 2 anys, perquè acabem de començar el curs. Què és el que us queda a treballar? I veient segurament vosaltres que treballeu amb els alumnes, què és el que us queda per treballar i on creieu que pot arribar aquest projecte? Parlem ara d'imaginació i de sospites perquè no sabem tampoc on arribar. Però expliqueu-nos una miqueta quin seria l'objectiu. A veure, on podem arribar, això no ho sabem, perquè el futur és incert i no ho sabem. Però la nostra idea, o el que a nosaltres ens agradaria, és aconseguir que aquests projectes, aquesta manera de fer, s'instauri a l'escola i que sigui aquesta la manera i la filosofia del nostre centre. Que sí, com deia abans, que sempre hi haurà coses que es poden millorar i que es poden polir, però la idea bàsica, Marga, jo crec que sí, que seria aquesta. La Marga va dient que sí. Sí, jo crec que el que ha dit ella té tota la raó. És intentar establir una línia d'escola, una manera de treballar que és igual que cada any els mestres que hagin a l'escola es renovin, sempre hi ha renovació cada inici de curs, doncs els que vinguin de nou sàpiguen que a aquesta escola treballem d'aquesta manera, de projectes, d'investigació científica, i que s'instauri com un tret que ens diferencia de les restes d'escoles de Blanes. Quina ha estat la reacció? Perquè aquí poder hi ha un altre factor important, que és la dels pares. Com han reaccionat? Perquè això, ho hem dit, simbolitza una metodologia diferent a l'hora de treballar. I una metodologia que suposo que a principi de curs, també les típiques reunions amb pares, se'ls hi planteja. Us han fet arribar opinions? Us han dit alguna cosa? Perquè sabem, directament treballem amb els nens, però i els pares, què hi diuen? Clar, a veure, la majoria de pares estan contents i satisfets amb la feina que s'està fent, però clar, sempre hi ha aquella reticència i el llibre, i el que hi ha en el llibre, que no hauran d'estudiar. Llavors, clar, els has d'explicar que els seus fills aprendran el mateix o molt més que el que podrien estar aprenent en el llibre, i serà un aprenentatge molt més significatiu per ells, perquè entendran el que estan fent. No és qüestió només de memoritzar. L'educació ha canviat molt en aquest sentit. Es tracta de viure-ho, no?, en aquest cas, de trobar-s'ho in situ. Sí, per això ha canviat molt en aquest sentit, d'allò que memoritzàvem per al control o per a l'examen i al cap de 2 setmanes ja no te'n recordaves. El que nosaltres volem és que tot el que aprenguin aquests nens se'ls hi quedi i els hi serveixi per ser uns alumnes competencials el dia de demà. Sens dubte, un futur per les escoles. Gemma, parlàvem, perquè els tenim aquí, perquè ara mateix esteu treballant, de l'escola mossèn Joan Batlle, però clar, Blanes també és molt ric amb el teixit educatiu i amb diferents centres, i poder no em centro en Blanes, sinó em llenço a la piscina, aquí a Palafolls tenim 2 centres educatius i poder més per als voltants. Treballareu amb altres escoles? Quina seria la metodologia a seguir en aquest cas, doncs, per seguir l'exemple de l'escola mossèn Joan Batlle? Bé, un projecte com aquest no depèn tant de nosaltres, com hem dit, és un projecte en el qual ens va convocar la Fundació Catalunya la Pedrera, però sí que és veritat que d'uns anys cap aquí sí que estem intentant des del CEAP obrir-nos més a la societat, ja no només amb el tema educatiu, sinó sobretot amb el tema divulgatiu, d'explicar el que fem, a quin tipus de recerca fem. D'aquí que fem les jornades de portes obertes, que a l'estiu també fem una jornada que és ciència sobre rodes amb un camió laboratori que està al Passeig de Mar. A més, hi ha alguna altra escola que ens ha contactat per fer algun tipus d'assessorament relacionat amb el mar, perquè volien treballar més temes del mar, com és l'escola de la Vila, en aquest cas. I sí que és veritat que el vincle el tenim i amb la mesura que podem anem fent, no? Però, bueno,
centrem-nos en que som un centre de recerca i que sí, que aquest apropament l'estem intentant fer, que cada vegada mica en mica és més, no? Ens hem d'apropar a la societat, és el nostre deure també, no? Com a centre públic de recerca, no? Apropar la gent al que estem fent, i ho intentem fer des d'aquestes dues vessants, des de la divulgació i des de l'educació, i ja et dic, projectes d'aquesta envergadura, home, esperem que quan acabi d'aquí 3 anys amb l'Escola mossèn Jan Batlle no s'acabi aquí, sinó que continuem treballant amb ells, serà una mica diferent, però continuarem en contacte i continuarem treballant junts. Hem fet abans, la setmana passada, si no m'equivoco, parlàvem del projecte PECES, que també treballeu des del CEAP. Ara ho fem amb aquest projecte d'escoles tàndem. Esteu aconseguint, suposo, des del CEAP, abans ens posaves altres exemples, no? També en breu celebrareu la Setmana de la Ciència, amb activitats que surten poder del mateix centre, tot i que també teniu jornada de portes obertes. Un dels objectius clau, sens dubte, del vostre Centre d'Estudis Avançats de Blanes és donar-vos a conèixer en aquest sentit, no? I fer projectes com el que tenim ara mateix entre mans. Sí, és el que et deia, això és una aposta que cada vegada des de fa uns anys cap aquí és més important, també des de les administracions, no? des del mateix CSIC, que és el Consell Superior d'Investigacions Científiques. La Unió Europea mateix en els projectes inclou una part molt important on s'ha de treballar la divulgació d'aquests projectes. O sigui, abans els projectes quedaven molt més dintre de l'àmbit científic. Porta tancada. Sí, congressos especialistes i publicacions científiques, i actualment hi ha una sèrie de requisits que han obligat a obrir-se a la societat, no? Que al final no deixa de ser, com he dit, una cosa que estem obligats a fer, treballar amb diners públics, i que, a més, aquest vincle el que fa és que realment la societat entengui també el que fem, no? És molt difícil que algú defensi, no? En moments de crisi com els que hi ha hagut, que algú defensi la recerca si no té clar què estem fent i quina utilitat té el que estem fent, no? Llavors, sí que és important, en tots els sentits, treballar tant amb escoles com treballar amb la societat en general i difondre la recerca que fem. Hi ha molta feina a fer, sens dubte. Ja per anar tancant entrevista, noies, vosaltres que treballeu directament amb els nens, és que estava pensant jo que poder hi ha hagut algú que us ha dit, a través d'aquest projecte, ostres, jo vull treballar d'això, no? Jo vull entrar dins el CEAP i vull fer precisament aquesta feina que estan fent ells. Vull treballar mirant les espècies que tenim al delta del Tordera o que tenim al mar. Ha sortit alguna experiència, alguna petita anècdota, amb l'any i escaig que podeu treballar, que us diuen alguna cosa, Marga? Sí, precisament quan la Gemma estava explicant ara que el seu centre s'està obrint a Blanes, l'any passat, a la Setmana de la Ciència, van fer una visita guiada a les famílies a la nostra escola. Moltes d'aquestes famílies van descobrir per primera vegada aquest centre, que sempre havia viscut com d'esquenes a Blanes, no? Estava en una muntanya a prop de la Cala Sant Francesc, però no havien anat mai. I en aquesta visita els vam acompanyar a nosaltres, i anava una nena de la meva classe i amb els seus pares, i quan entràvem i sortien als laboratoris, on hi havia bates penjades blanques a fora, aquesta nena, aquest espai blanc amb els microscopis gegants, aquelles lupes, va quedar al·lucinada, va dir, Marga, jo vull treballar aquí. Va ser la seva frase, no? I això vaig pensar, mira, veus? Mira, tenim el projecte del FEAP assegurat, en aquest cas, la continuïtat d'investigadors. No, també una de les coses que intentem fomentar treballant amb aquest tipus de projectes o amb altres, perquè també fem alguna cosa amb secundària, justament amb la mateixa fundació hi ha un projecte que es treballa al Pirineu, amb un grup que estudia els estanys d'allà dalt de la zona del Parc Nacional d'Aigües Tortes. Hi ha un projecte que treballa, com he dit, amb secundària, i l'idea és aquest foment de vocacions científiques. S'està perdent, a molts batxillerats científics no estan buits, però cada vegada hi ha menys gent, i això és una de les coses que també nosaltres podem posar aquest granet de sorra per intentar augmentar aquestes vocacions científiques entre els alumnes. Sens dubte, i no m'agradaria deixar de parlar de futur, perquè, com dèiem, aquest és el segon any, arribarem al tercer, i sobre paper, com a mínim, aquest projecte acabaria, com a mínim tindria un punt i a part. Què passarà després per part del CEAP i per part de l'Escola mossèn Joan Batlle? Quin serà el futur? Si és que el tenim, que poder encara no ens hem assegut a parlar, però no sé si us heu plantejat això, en un any i pocs mesos, què és el que podria passar, Lídia?
Nosaltres ja hem agafat arrencada i ja no ens paren. Aquí no ens paren ningú. No, perquè enrere no volem, vull dir que tot aquest procés que s'ha iniciat veiem que és positiu i el valorem molt i molt bé i nosaltres volem continuar. Ara poder és precipitat també, però intentar amb aquesta metodologia, si és que no ho heu fet, que ho desconec, implicar-ho en altres assignatures, parlem de ciència, però poder en l'apartat llengües, en l'apartat matemàtiques, en qualsevol altre apartat. La idea va per aquí, o sigui, hem començat, sobretot el curs passat vam començar amb l'àrea de medi, aquest any ja estem involucrant l'àrea de llengua i la idea és acabar involucrant la resta d'àrees i fer un treball interdisciplinar, que a partir d'un tema científic o un tema de medi puguem treballar la resta d'àrees. Marga, no sé si volies afegir alguna coseta més, en aquest cas ja per als últims minuts de l'entrevista. Bueno, comentar que la líder que hem agafat embrancada, i és veritat perquè a més del canvi metodològic a l'edifici de l'escola també hem fet un gran canvi. Hem aprofitat l'ajuda del CEAP i del pedagog per dissenyar un nou espai. Hem dissenyat una aula que encara no té nom, no sabem si anomenem aula verda o laboratori. Eren dues aules separades per una paret, hem tirat a terra la paret i hem creat un espai gran on volem que els alumnes treballin per grups i amb diferents metodologies, però en el mateix moment, amb 2 mestres dins de l'aula, hi hagi el racó doncs, del microscopi d'investigació, un altre de fer treballs d'investigació a través dels ordinadors portàtils, i aquest espai esperem que és el futur de l'aplicació en pràctica d'aquestes noves metodologies. Molt bona idea, sí, sens dubte. M'agradaria també parlar amb la Gemma en aquests últims moments, més que res perquè sabem l'opinió de l'Escola mossèn Joan Batlle, però a través del CEAP, si és que, el que deia, si ens hem assegut a plantejar-nos què podria passar després d'aquest any i poc que queda per acabar el projecte. Bé, com que estem amb l'arrencada, nosaltres també estem amb una arrencada, ens engresquem, crec, uns als altres i vivim molt el dia a dia, però sí que és veritat que per un futur la idea és que això, que tot el que s'ha gestat en aquests 3 anys es consolidi, es quedi a l'escola. Entremig, durant aquests 3 anys, s'estan generant també vincles amb altres tipus de, no sé, per exemple, per ara una sortida que plantegem per l'any que ve a mar, doncs buscar vincles amb l'empresa que es dedica amb les barques a sortir, altres tipus d'enllaços que permetin que aquest projecte sigui sostenible al llarg del temps i que després d'aquests 3 anys no s'acabi. O sigui, per part nostra, igualment, no? Vull dir, com has dit tu, serà un punt i a part, però un punt i seguit, no un punt i a part, perdona. No, el que veig és que aquí hi ha molt de futur, sens dubte, treballant conjuntament amb uns professors, amb un equip directiu que està totalment engrescat, i això es transmet a través dels micròfons. Ho he captat jo a l'entrevista, vull dir que segurament tots els nostres oients, una part també molt implicada des del CEAP, i sobretot estem parlant poder a nivell econòmic, o gent que d'alguna manera ho ha de poder moure tot des d'altres. La Pedrera, estàvem parlant també de Fundació Catalunya La Pedrera. Catalunya La Pedrera, que en aquest cas hi participa. Encoratjar-vos a seguir treballant precisament per l'educació dels nens, que és el més important, a intentar, doncs, això, trencar barreres, i això ja és una opinió personal, trencar barreres i trobar una altra metodologia a seguir que no sigui la dels llibres, que jo crec que també és molt important, i que sempre fa falta, doncs, sobretot, ganes de treballar, i en aquest cas els professors de l'Escola mossèn Joan Batlle, igual que el CEAP, en tenen moltes ganes. Gràcies per venir-nos a explicar més de prop aquest projecte, i quan vulgueu, convidats, sens dubte, en aquesta mateixa taula per seguir parlant de coses com aquestes. Gràcies. Moltes gràcies. En xarxa, amb Jordi Pratsavalls. Arriba el moment de tancar paradeta, recordar-vos quin és el correu electrònic d'aquest programa perquè ens podeu arribar les vostres... Ràdio Palafolls. Serveis informatius.